Benvinguts a esta nova edició de Com a Casa, en el que tornem a la Casa Bernal per donar a conèixer a una persona que tots coneguem en el nostre municipi i que al final, enguany, representa la Pobla de Vallbona allà on està. Ell és Toni Lato, jugador professional de futbol, i que tots duguem un poc de sentiment d'ell en el nostre cor i que ens contarà com ha sigut això de ser futbolista profesional y también ser ambaixador de la Pobla de Vallbona per a l'any 2025. Buenas, Toni, moltíssimes gràcies per acceptar la invitació i estar així un rato xerrant amb nosaltres. Tu saps que així estàs pues, com a casa i t'agraïs que has volgut passar un ratet en la Pobla de Vallbona. Buenas, Abel. Yo encantado de estar así amb tu, al poble. Para mí siempre estar al poble es estar a casa. Y estoy, vamos, orgulloso de estar así parlant amb tu i amb moltes ganes de xerrar un ratet així. La veritat és que aquestes paraules que dius moltes vegades poden ser generals, però vinguent de tu, sé que estar en la Pobla és estar en casa, que aprofita aquest temps que tens per a veure la família i vindre per ací, amics, i això és molt important. Per tant, jo crec que els que som d'ací ens toca algo que se ens fica en el coret de la Pobla de Vallbona i tu pues, ho representes bé perquè estàs fora i vols vindre per ací. Per tant, sé que les paraules són sinceres i espero que el poble pues, t'acollisca cada vegada que vens així com tu esperes, que jo crec que vens a desconnectar, a estar uns dies en família i és important. Sí, no, per a mi cada vegada que vinc així és estar, com te dic, a casa, vaig on vaig, la gent me trata increïble, me diuen quina alegria venir per així, passar un any i això és el que te dic, és com la meva zona de confort, estar així, passejant per el poble, que me trobo a la meva àvia, me trobo a mon tio, me trobo amb meus amics, que van a estudiar a la biblioteca a fer oposicions, que van a fer la compra, tot, i jo me trobo, com te dic, a casa i per a mi tornar així és essencial, jo crec, tots els anys. Molt bé, doncs parlant del poble, parlant de la Pobla i parlant del futbol, que és el que ara ens du així, tenim que parlar del vallbonense. És lògic, és evident, al final són els teus inicis realment en el món del futbol, molt vinculat també a casa, el que és el vallbonense, la teva família és part essencial també de l'existència del futbol en la Pobla de Vallbona. I jo és on te recorde, és on, quan jo jugava també a futbol, te veia aquest xiquet que estava sempre per allà en una pilota, perquè això ho has dut sempre per dins, i aquesta curiositat constant de veure futbol, que no és lo habitual en la gent jove o en els xiquets, que el que volem és jugar. Tu tenies aquesta suspicàcia i això a mi me llama sempre l'atenció, se duguem uns anys, i tu eres prou més jove que jo, i en aquesta edat se nota la diferència d'edat, i me llamava l'atenció. I al final tu, el vallbonense l'has tingut en casa, el futbol l'has tingut en casa, n'hi havia molta conversació de futbol en casa, de com anava la marxa de l'escola o com està això? Sí, jo des de xicotet m'he criat en el poliesportiu, la meva família, com tu dius, va portar el poliesportiu també a la cafeteria fa molts anys i tota la gent del meu alrededor ha jugat a futbol, així, al vallbonense. I, com te dic, jo des de ben xicotet anava amb el meu abuelo allí i passava totes les vesprades jugant amb ell, per aquí, per allà. I res, és la meva vida. Al final també els meus tios que es coneixes, tota la meva família que ha estat allà. I jo, sí, des de ben xicotet m'agradava el futbol. Sempre, com te dic, he passat la majoria de la meva infància, jo crec, al camp de futbol i res, m'agradava veure els partits. Jo sempre m'he considerat prou madur per a la meva edat que he anat tenint i sí, com te dic, per a mi el futbol ja ha sigut tot, així que espero seguir continuant fent el que sé i el que m'agrada. Segur que sí. A més, per molta gent pot quedar... Jo ho tinc que dir perquè si no ho dic se me va quedar dins. Per molta gent que ens veu o te veu en la tele, no? Jugant a futbol, aquesta imatge del futbolista professional i que te fiquen un nom, Lato. A mi me costa molt dir-te Lato, per mi eres Toni de tota la vida del senyor, però és de veres que claro, evidentment, el nom professional, per així dir-ho, ahí queda, i per molts de la Pobla de Vallbona suposo que els passarà com jo, no? Això de Lato, en casa és Lato, és Toni, no? No, és Toni tota la vida, inclús Antonio me diuen. La gent més propera de voltes me diuen Antonio, perquè saben que quan me diuen Antonio o Toni, saben que me vaig a xirar. Quan me diuen Lato i de més, és com més professional, més... que jo tampoc, encara que ho penses, no t'acostumes al final a tot això, no? Quan estàs en la teua gent de confiança, que, com tu dius així, al poble i de més, jo soc Toni de sempre
i al final vamos, és el que a mi m'agrada, que m'anomenen. Això està molt bé. Anem a anar un poquet per fases. Anem a començar en aquesta època xiquet, que al final el futbol és, pues, podem dir, un entreteniment, un hobby, una diversió, i en el pas del temps, algú com tu, que eres futbolista professional, té aquest trànsit a que passes de jugar en l'equip de casa, el Vallbonense, a que un dia, no sé com seria aquesta notícia, te diguen el València te vol. Aquesta sensació, això com ho pots descriure per a tots aquests xiquets que ens veuen i que tenen aquesta voluntat de poder arribar? Pues jo, si te soc sincer, quan era xicotet en tot això no pensava. Al final m'agradava el futbol, em vaig criar al camp de futbol, jugava tots els dies a futbol i jo jugava amb els meus amics. És més, quan era xicotet me donava molta vergonya jugar a futbol, plorava cada 2 per 3, quan veia la gent plorava i inclús quan marcava gols. I al final van jugar contra el València un partit i aquell dia va ser que van jugar contra ells, van guanyar el València amb l'equip d'aquí de Vallbonense i a partir d'ahir pues, varen trucar, vàrem anar a provar uns quants i a partir d'ahir pues, vaig estar allà hasta el dia quasi d'avui. Sí, i en quin moment, una vegada entres a l'escola del València, vas cremant etapes, en quin moment pareix que això va en sèrio? Quan dius, cuidao, que això ja no sols vindre a jugar a futbol. Jo crec que quan ja comences a donar-li consciència, no? Quan eres molt, molt xicotet, al final tu trates de disfrutar, de fer el que t'agrada, estar amb els amics. Clar, jo quan vaig anar al València no vaig estar a gust, anava plorant perquè el meu abuelo volia portar-me perquè deia que no, xiquet, que tu tens que estar ahí, que tu tens que anar ahí. Jo no volia, però al final jo estava jugant amb els meus amics, era molt vergonyós, era molt tímid, allí tenia confiança amb ells, allí era conèixer a gent nova, no sabia. Però jo crec que en el moment passes a futbol 11, que ja eres més conscient, que ja veus que el futbol ja pot anar a més i que ja comences a pensar en tot, jo crec que ahir és quan te dones compte que dius, així n'hi ha que fer les coses bé. Ficant un poc, jo te fico en situació, no fa molt varen fer este programa en Pepe Balaguer, i ens contava un poc com era aquella època d'acabar sent professional, que és el que comparàvem, diem que avui en dia els xavals, pues, ni punt de comparació el que és el començament i la continuació de la carrera professional respecte a el que era en altres temps. Pepe me deia que anava a treballar pel matí i ell tenia que anar a entrenar tard perquè si no, no duia el pa a casa i era la seva realitat. Jo, per lo que jo he vist coneguts del món del futbol i alguns d'ací de la Pobla que pogueren arribar més o menys, jo recorde que jugar contra el València era ojo cuidao i els que venien preparats de l'escola del València se veia un altre enfoque diferent. Entonces, pot ser que infantils comenci a ser una època en la que jo ja sentia parlar de mi representante, i dius, això ja és una altra dimensió, però no té res que veure de lo que feia fa 40 anys el jugador que acaba sent professional. No, totalment. Jo crec que fa 40 anys també el futbol ha canviat en tots els aspectes, des de ben xicotets fins a de majors. Crec que s'ha tornat tot molt professional i els xiquets d'avui en dia jo crec que tira de menys també que la gent també quan eres xicotet al final el que vols és disfrutar, no? I avui en dia tot l'entorn del futbol, les famílies i de més, jo el que vull és que feren els xiquets disfrutar, no? Perquè al final quan tu eres xicotet és el que tu vols. Tu vols jugar a futbol, amb els teus amics i disfrutar. I a partir d'ahir, ja quan eres major, si tens les virtuts i tot t'acompanya i te va bé i tens xicoteta sort. Sí, xicoteta sort. Pues ja, com te dic, eres més conscient, ja en infantil, que si ve un representant que vol tal, que si el València potser t'ofereix un contracte de com que estàs treballant al principi, ja vas veient a companys que ja venen d'Elx, de Castelló, d'Alacant, i ja com que ja te vas ficant en situació i diguem, això ja comença en sèrio. Entrando un poc en la situació, tu ben pronte comences a tindre cridades del primer equip, que si entrenar, que si jugar algun partit amistós, i vas cremant etapes fins que arriba un dia en el que debutar en Mestalla no està a l'abast de tot el món i tu has tingut aquesta possibilitat de tindre moltes nits importants en Mestalla, però com el debut
poques n'hi haurà, no? Sí, sí, sí. Jo me recordé, bueno, el debut sí que va ser fora de casa, va ser a Europa League, va ser a Àustria, i em recordé perquè jo venia de jugar amb el juvenil el dia anterior, que ens havien eliminat a Anglaterra contra el Chelsea per uns penals, que un penal famós que va entrar i al final Jo l'he en vist, la jo l'he Youth vist, League i demés va entrar i no mos ho varen donar com a gol, no mos ho varen comptar. I el següent dia vam jugar pròrroga, penals i tot. I el següent dia viatjàvem, ixa nit viatjarem a Àustria 3 o 4 companys, entre ells jo, i el següent dia vaig jugar amb el primer equip la segona part contra el Rapid de Viena. L'eliminatòria ja estava més o menys encarrilada i varen treure i jo vaig dir, mare de Déu, vinc de jugar ahir, que no puc ni manejar-me, però bueno, vaig afrontar, vamos, una il·lusió. A partir d'ahí, la vida professional, evidentment, se té que anar desenvolupant i a tu te toca arribar en un moment en què el València, pues, igual que ara, venia d'una situació difícil i complicada. Com a aficionat, evidentment, pues, veiem la dificultat. Com és, o sea, al final, com és per un xic jove que al final pues, és d'ací, és de casa, veure aquesta sensació d'arribar en un moment que igual no és l'adequat. Se sent com més obligat per ser d'ací a dir tinc que donar el que tinc perquè el meu equip visca avant o al final t'ho prens com una actitud professional i jo tinc que complir el que toca i a seguir. Sí, bueno, sobretot al començament, quan tu estàs veient que potser la situació no està bé i tu l'únic que vols és jugar al primer equip, que és el teu somni, estar ahí i demés, sí que és de veres que no sé si per sort o per desgràcia va ser una situació complicada per a l'equip, per al primer equip, perquè va estar a moments que va estar prou mal i jo veia la situació des de dins i veia els companys i de més. Clar, jo era un xiquet, jo tenia 16-17 anys i al final jo entrenava, jo l'únic que volia era ajudar, estar amb l'equip i intentar, si tenia minuts, aprofitar-los. Clar. Però després, sí, quan va siguent ja més major, sí que, òbviament, Va pesant. la pressió cada vegada jo crec que augmenta. Sí, sí. El món del futbol t'ha tocat inclús estar molt lluny de casa. Al final són qüestions que en l'activitat professional pues, també poden arribar a passar. Te toca anar-te'n a Holanda, a Eindhoven. Com és canviar tan dràsticament? Tant dugueres, se n'ha anat gent de casa en tu? Com va ser això? Sí, sí, me va tocar perquè, bueno, no vam plegar un acord amb el València i jo anava a anar-me'n traspassat al PSV. Finalment, el València va dir que no i vam plegar un acord l'últim dia quan ja tenia tot el contracte per firmar allí. Va ser un poquet inesperat tot, un poquet caos amb la propietat i finalment va tocar anar cedit, que no era la forma que volíem, jo crec que ningú de tots. I sí, va ser un poquet dur perquè al final, sobretot en la part futbolística, perquè havia estat tota la vida al València, a casa i a plegar allà i veure que segons quines situacions un poc complicades, que no comptava allí, que no sé, que no havia anat a lo millor en la forma que tenia que haver anat, va ser difícil. I per sort va vindre ma mare, que vaig estar només 6 mesos, va vindre ma mare a viure allí amb mi, i la meva exparella, i res, per sort les tenia elles que més o menys, i la família també va estar a prop, va vindre mon pare moltes voltes perquè mon pare sabia que ho estava passant mal allà i bueno, al final va ser difícil. Però sempre has tingut... Fer-ho a ton pare i ta mare al final sempre és molt important i han fet sempre pinya, han fet sempre casa i és molt important. Al final, jo crec que a ton pare també es conega amb tot el món i quan ens parem per al carrer parem a xerrar moltes vegades perquè tenen aquesta facilitat no? de fer família, per tant... Mon pare segur. Sí, claro que sí, i en ta mare també. Al final és important, això ajuda molt a continuar en una activitat professional que moltes vegades se té com... Bueno, això està fet, no? Tu eres futbolista i ja la vida va rodar i moltes vegades té coses molt difícils. Bueno, tu ja ho estàs dient ben clar, per tant, important la família, tindre al costat. Sí, molt important, perquè jo allí, com te dic, vaig passar-ho mal, acabava els entrenaments i hi havia dies que anava plorant a casa, que no tenia la situació que tenia allà, perquè venia de guanyar la Copa en el València, venia de jugar Champions, venia d'estar en una època molt bona i jo anava allí amb unes perspectives per a continuar evolucionant i molt bones i va ser tot el contrari, entonces va ser
va ser difícil. Pues anem a aquestes bones perspectives, tu ho has dit. Copa del Rei, any del centenari, una època bona per al València, després de vindre de patir uns anys arrere. Com a jugador de casa, jo quasi podria dir valencianista, això jo crec que és doblement emocionant, no? Perquè no sols és guanyar i professionalment complir, sinó l'equip que pesa un poc en el cor, pues, estar eixint i funcionant és important, no? Sí, sí, sí. Jo crec que ho recordaré sempre allí, aquests anys. Jo crec que van ser, vamos, preciosos al final, com tu dius. Ja siguem valencianista, que sóc, i jugant al València crec que era lo més gran que n'hi havia, que podia aconseguir i jo, vamos, ho vaig disfrutar a un toc cada vegada que tinc molts records super bons de les dues temporades de Marcelino que van fer dos grans anys i la veritat que vamos, jo tornaria altra volta a intentar viure-ho perquè va ser increïble i va ser una passada. Ojalà es pugui tornar a repetir. Pues seria molt gran perquè per als que som del València i al final és, no m'amague, ara tenim una posició en la que n'hi ha que ser molt neutral, però jo soc del València de sempre i això no se pot amagar. Tirant la vista enrere als més joves, a lo millor es costa imaginar que el València era un equip Champions recurrent i pareixia que en aquesta època que estàs mencionant tornàvem a aquesta posició que jo crec que ens correspon com a equip gran d'Espanya i ara pues, estem en una mala situació i això ho dic jo com a aficionat, no fa falta que te banyes tu, però sí que és de veres que aquests anys, classificació europea, jugar Champions, guanyar títols, això no fa tant, era més habitual, però ara pareix que quasi es deien quedar en el record de uau, que 2 anys més bons perquè tornem a vagar per el desierto. 6 anys sense classificar a Europa, crec que està el València ara. Als xiquets dir-los que n'hi ha esperança, no? Que el València pot tornar a estar ahí i que esperem que puga arribar a trobar aquesta situació, perquè l'hem tingut. Jo crec que segur. El València jo crec que és un club molt gran, una institució molt gran amb una quantitat d'aficionats i de gent que mor per l'escut, que està animant tots els cada setmana. Només tens que veure l'assistència anual que tots els partits i tot a Mestalla, que és increïble. Per a mi és el meu camp favorit, en diferència, ho dic així, no sé si puc dir-ho o no, però és la veritat. I és una passada. Jo crec que només per la gent i per la força que té tota València, el València tornarà segur a estar dalt i bueno, ojalà ara que el projecte amb Carlos Corberán continuï i vaig a més, perquè al final és molt bo per a tots i important, així que esperem que vagi bé. Esperem que sí, jo perquè ja ha arribat un punt, jo com a valencianista, puc dir, parlant de futbol un poc, que costa mantenir la il·lusió de voler anar al camp o encendre la tele i veure el partit, i això, així, en l'afició que tenim, no és bona senyal i no és bo desconnectar a l'afició i espero que vagi bé. Anem a coses també altra vegada millors. Mallorca, arriba a aquesta oportunitat i decidisses un poc cruzar a l'altra banda del Mediterrani, establir-te allí i ja són 2 temporades en el Mallorca. La vida què? És còmoda, és agradable allí o com està tot? Sí, la veritat que molt bé. Mallorca m'obrigueren els braços des del primer moment. Vaig estar super a gust amb el meu representant que hi ha en Pablo Ortiz, que és el director esportiu, que va tratar molt bé des del primer moment. I vam decidir anar cap allà i la veritat que estic encantat. Estic molt còmode, la vida és molt bona, el nivell de vida és molt alt, l'equip n'hi ha gent fantàstica, ja no sols en l'equip, sinó en tot el club que n'hi ha i la veritat que estic molt a gust. De fet, els meus amics allà pensava que anava a ser difícil, no? Que en un lloc poguera estar tan bé com a casa, però allí puc dir que estic molt bé, no com a casa, evidentment, però estic molt bé i també estic molt a prop. Estic a res en vol i cada vegada que puc estic per així, me pareu per així. Podem dir que a nivell personal és una bona època professional i tot s'ha unit per poder seguir desenvolupant la teva carrera professional com tu esperaves? Sí, totalment. Evidentment, este any, el primer any va ser molt bo, que vam arribar a la final de Copa i vaig participar molt i va ser un gran any per a mi.
A més, després de vindre d'estar així i de més, i aquest any sí que és de veres que he tingut menys continuïtat, que el que volia al final era jugar i bueno, al final tens que adaptar a les diferents situacions. Esperem que este any canvi altra volta i puga disfrutar més, perquè al final és el que, quan tu estàs ahí, el que vols és disfrutar, jugar i no t'importa el resto, així que veurem. Però per ficar un poc en situació, com comentaves, el Mallorca, el primer any que arribes, arriba a una final de Copa del Rei, segon any que també estàs allí disputant, has estat a punt de classificació europea. És a dir, són resultats molt òptims pel Mallorca, que no fa tants anys venia de pujar de segon divisió, encara que si tenim molts anys darrere, per a mi, en la meva època, jo recordo allò de Luque i tots aquests jugadors, era un equip fijo de primera divisió, però va estar molt de temps en segona i ha tornat en força i els resultats jo crec que teniu que valorar-los com a equip de forma molt positiva, no? Sí, sí, totalment. L'objectiu al final era la salvació i la permanència, però sí que és de veres que quan jo vaig firmar allà em van dir el projecte que era, el que volien aspirar a fer i en què volien convertir-se. I crec que això a poc ho estan aconseguint, a poc els resultats van millorant. És molt difícil en el món del futbol perquè encara que tu invertis que sí que estigués molt damunt del futbol és molt complicat i el que un dia un resultat és bo, l'altre dia és roïn, és molt difícil. Però bueno, crec que va tot encaminat a ahir i aquest any ha sigut una pena perquè ho hem tingut a les nostres mans per lluitar per Europa i jugar este any, però bueno, se seguirà lluitant i a veure este any. Jo espero que el València pugui donar-vos un poc de batalla en això. Ojalà estiguem. Però bueno, que te desitge que tota la sort del món i evidentment allà on estigues que te vaig de categoria. Anem al plano Pobla de Vallbona altra vegada. Enguany, en l'última edició dels Premis Comtessa Maria de Lluna, te varem reconèixer com a ambaixador de la Pobla de Vallbona. Jo, quasi fent un poquet d'al·legoria d'això que comentàvem al principi, de lo que és casa, esta pregunta és obligada, però jo crec que la contestació me la sé. Sents orgull de ser de la Pobla de Vallbona? Jo sempre, des de xicotet. Al final, el primer contracte que vaig fer tenia molt clar, perquè jo soc de la Pobla, vull estar així, vaig comprar el meu terreno per fer-me la meva casa per al dia de demà viure així i estic orgullós i me sent, poblano des de ben xicotet i tinc tot així, tinc els meus amics, la meva família, tot. Entonces, com vaig estar a un altre lloc, si és així, és on tot me volen. Jo sí que és de veres que atrevim-me un poc a fer de representant del poble, però crec que tu ho saps també, per a la Pobla de Vallbona també és un orgull, que sigues com eres. Al final, el més important, ja més lluny dels èxits esportius, que evidentment cada un té la seva voluntat d'esforçar-se per aconseguir-los, jo crec que tenim un molt bon representant de la Pobla de Vallbona, que allà on és el teu nom moltes vegades és la coletilla el de la Pobla de Vallbona i per a nosaltres quan traiem un diari o les notícies avui en dia ja més digitals, jo crec que ens enorgullís. Jo personalment així t'ho dic i crec que la gent ha fet arribar aquest carinyo i puc dir que la gent també ho sent així, per tant, moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies. No, gràcies de res. Jo al final tracte de fer el meu treball. Òbviament soc d'ací i com t'he dit que me sent orgullós de ser d'ací, de representar al nostre poble i ojalà que puga seguir lluitant i aconseguint més èxits perquè la Pobla siga nombrada per tot allà. Seria, de categoria. La bomba. Així celebrem el que faci falta. Tu tranquil, que ho montem en un moment. Estem, per fortuna, duem una època, i quasi ja acabant, que estem aconseguint trobar referents esportius que per al món juvenil és molt important, no? Trobar aquesta referència d'estil de vida que també és necessària per als nostres joves. Tenim a tu, fiquet també com a exemple, tenim a Mireia, quan puga, perquè l'agenda de l'esport és molt complicada, però que va participar en les Olimpiades, també ha sigut reconegut el seu treball en el màxim distintiu en el nostre municipi. Jo crec que això és necessari i no sé si estem en un moment dorat per a l'esport de la Pobla de Vallbona,
però anem trobant aquests referents i cada vegada n'hi ha més al·licient per diferents tipus d'esports i jo crec que estem d'enhorabona en aquest sentit i bueno, ser un referent ja, obrir camp en aquest món, pues jo crec que també deu de ser un honor per a tu i que te tinguem com a referent, pues per a nosaltres ja t'ho dic, un molt bon ambaixador de la Pobla de Vallbona per els valors que transmetixes. I deixa'm que t'ho diga perquè si no t'ho dic no me quedo tranquil. Gràcies, mil gràcies. Toni, vull agrair-te la teva presència, espero que ha sigut fàcil la conversació que hem tingut i te desitge tota la sort del món, tots els millors resultats del món i que sàpigues que la Pobla de Vallbona estarà amb tu per a que aconseguisques tots aquests resultats positius. Moltes gràcies i jo encantat d'estar així. Ojalà l'any que ve tornem a estar així xerrant de com ha anat tot, de l'any, de la Pobla, de tot. I res, que per molts anys que estiguem així a la Pobla tots junts. Moltes gràcies. A tu. Fins així ha arribat este quart capítol de Com a casa, este programa en el que tratem d'acostar als nostres veïns tots aquells referents que tenim en el nostre municipi. Avui en Toni Lato, que ens ha contat com ha sigut la seva vida professional. Espero veure-vos en la pròxima edició. Moltes gràcies.